Avui a Vilanova i la Geltrú hem fet una trobada de gent jove de Convergència i Unió, les nostres organitzacions juvenils, que estan treballant en el nostre programa de cara a les properes eleccions catalanes del 28 de novembre, i jo els hi deia als joves, perquè ho traslladessin una mica a tota la joventut del nostre país, que si en algú li interessa especialment el canvi, i algú ha de treballar pel canvi a Catalunya, són precisament la gent jove, perquè són la gent que tenen més perspectiva per davant, els que tenen més anys per davant i els que poden fer més coses al llarg de la seva vida. Per tant, els més interessats en que hi hagi un bon canvi a Catalunya, no només un bon govern, sinó un canvi general en el país, són precisament la gent jove del nostre país. Jo crec que tenim una societat i sobretot una joventut molt sana i molt ferma. Evidentment, doncs, no tothom és exactament així, però la gran majoria de la gent jove d'aquest país són gent que valen molt la pena, i a tota aquesta gent que tenen ganes que Catalunya doncs vagi endavant, no? Que vagi molt millor que en aquest moment, que tenen ganes de tenir una Catalunya millor, a tota aquesta gent jove jo els demano que d'aquí al 28 de novembre ens ajudin a que hi hagi el canvi polític i de govern que Catalunya necessita, i sobretot que a partir del 28 de novembre ens ajudin a aixecar aquest país des de tots els punts de vista.